Tot ràpid. El sistema sanitari està tensionat, moltíssima pressió, però no està col·lapsat en aquests moments. Per impedir que passi, s'estan fent tots els esforços per duplicar i fins i tot triplicar la capacitat de llits d'UCI, que en condicions normals són uns 600 a Catalunya, entre la sanitat pública i la privada. Ho hem d'aconseguir, perquè dir que no seria que col·lapsa el sistema i jo personalment em nego a acceptar que ens col·lapsem. El que passa que això costarà molt. Per l'experiència d'Itàlia se sap que els malalts de Covid que necessiten UCI s'hi estan de mitjana 3 setmanes. Per tant, en els pròxims dies hi haurà més ingressos que altes i es treballa contra rellotge per impedir que hi hagi un tap. S'ha creat una comissió amb els màxims experts per augmentar la capacitat de la forma més eficient possible. Tenim que pensar en com continuarem creixent amb llits de crítics i és per això que aquesta comissió assessora el que vol és que treballem tots com una sola UCI, amb criteris molt homogenis. Com si estiguéssim treballant en un únic hospital distribuït, diguem-ne, en diferents unitats arreu del territori. Això vol dir que tenim mentalitat de treball conjunt, de treball en equip, més que mai. També es treballa per augmentar el benestar dels pacients. Els hospitals estan completament aïllats, sense poder rebre cap visita. Pels que estan conscients, la sensació de solitud és molt gran i pels familiars dels que estan inconscients, amb qui no poden comunicar-se ni per telèfon, l'angoixa és enorme. A l'Hospital del Mar, per exemple, els metges hi parlen un cop al dia. Això és molt dur, perquè hi ha condicions normals poent entrar-los a veure. El fet d'estar el rato a dintre agafant-li la mà i veient-li la cara, tot i que el pacient estigui molt greu, això baixa molt el nivell d'estrès per part del familiar. El fet que això no hi sigui, i per molt que et diguin està una miqueta millor però tu no ho vegis, multiplica per molt aquesta angoixa. L'ús d'hotels serà massiu. Seran preferiblement hotels a prop dels hospitals, gestionats des dels mateixos hospitals i amb els mateixos proveïdors dels hospitals, per garantir tota la seguretat. Serviran per a ubicar-hi les persones que, havent patit coronavirus, necessitin encara alguns dies de repòs abans de tornar a casa, necessiten encara alguns dies de tractament assistencial abans de tornar a casa perquè són persones que encara que estiguin recuperades o acabin de recuperar-se de la malaltia encara poden transmetre-la. L'atenció primària també tindrà un paper clau. Per poder garantir i reforçar al màxim l'atenció domiciliària a totes les persones que estan al domicili convalescents i també i sobretot poder posar la màxima intensitat en curar, en cuidar a les persones que puguin emmalaltir i que estiguin en residències. I tot això sense deixar d'atendre la resta de malalties més enllà de la Covid. Una part d'aquesta capacitat instal·lada, aproximadament un 15%, es reservarà per lo que són també les malalties no coronavirus, però que hem de seguir atenent, com els hem dit des del primer dia, els infarts, els ictus, les sepsis, els politraumatismes greus. I és que tot el sistema s'està reorganitzant. Per exemple, s'intentarà concentrar tota l'atenció neonatal i pediàtrica en hospitals en què no s'atengui cap pacient amb coronavirus.